El 1911 es decideix construir un mercat municipal per cobrir les necessitats d'un Sant Cugat que començava a créixer. D'aquesta manera, el Mercat Vell es converteix encara avui en dia en l'edifici més emblemàtic d'estil modernista a la ciutat. Recull les principals característiques d'aquest moviment, d'aquesta ideologia, podríem dir, artística i arquitectònica. És un edifici d'entrada d'obra vista. El modernisme reivindica la noblesa del material pobre i també reivindica el valor de la industrialització. El modernisme busca la bellesa estètica i utilitza materials considerats fins aleshores populars per fer-ho, com és el cas de la ceràmica o el ferro forjat. Aquí hi ha tota una estructura, l'estructura del campanar del rellotge que aguanta la campana i el panell fet de forja i que té una aparença molt evident, és a dir, forma part d'una forma molt evident de l'estètica de la façana i podríem dir que finalment també un altre dels elements propis del modernisme català és el catalanisme.